Amigues i amics, moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres a bord del Palau Santa Eulàlia. En nom del Museu de la Pesca i el seu equip, us acollim en el marc del Festival Mariner Palamós Terra de Mar. És un honor, és un plaer al mateix temps obrir aquest festival mariner que arriba enguany a la 17a edició amb un acte que lògicament no comença ni acaba avui. Fa temps que va començar i continuarà. I aquest acte és el de la presentació de la candidatura de l'art de navegar en vela llatina i el terço, formar part de la llista del patrimoni immaterial que declara la UNESCO. Aquesta iniciativa que arrenca amb el Museu Marítim de Barcelona com a pal de paller, l'Associació de Museus Marítims de la Mediterrània, fent coixí i donant la força per tal d'aconseguir aquest objectiu que és ben ambiciós i que és una reivindicació de fa dècades, que compta també amb el suport i l'escalf de la xarxa de museus marítims de la costa catalana i, com no podria ser d'altra manera, també de la Federació Catalana per al Patrimoni Marítim i Fluvial. Patrimoni i la cultura marítima i fluvial. Només dir-vos que aquells que hem viscut l'evolució del patrimoni marítim i que érem conscients que aquest patrimoni, com d'altres, s'incorporava a poc, una mica tard i una mica dèbil, a la concepció de la societat, d'allò que considerem que és patrimoni, aquella etiqueta cultural o natural que dona un valor afegit a les nostres tradicions, al nostre paisatge, a la nostra manera de fer i de ser, incorpora també ara, estem a punt d'incorporar ara, una cosa tan important i tan valuosa com allò que és immaterial, que també vol dir fràgil, com és el fet de saber navegar i el que comporta aquest món tan ampli, que no és només tècnic, que no és només social, que no és només econòmic ni comercial, i que ho és una mica tot. Amb aquest compromís obrim aquest acte que compta, en primer lloc, amb en Quim Serra, president de l'Associació Gironina d'Amics de la Mar, pionera en posar en valor la cultura i el patrimoni marítim. No podem comptar avui amb en Quim Pla, seu fundador i primer organitzador d'una trobada de vela llatina a Sant Feliu de Guíxols allà als anys 80. Comptem amb en Pere, alemany, m'he confós amb els noms, amb en Quim Serra i amb en Quim Pla, Pere Alemany, que és el president, és president i al mateix temps l'ànima que ens porta al Palamós Terra de Mar cada vegada que pot, i això és sempre a la ciutat de Badalona, que podeu teniu aquí amarrat aquí al costat, i ell és el president de la Federació Catalana per al Patrimoni i la Cultura Marítima i Fluvial, i crec que tancarà l'acte l'Enric Garcia, que aprofitem per felicitar-lo en el nou càrrec de director gerent del Consorci de les Drassanes i Museu Marítim de Barcelona, que ens farà una mica d'explicació i justificació de tot aquest procés. Res més, Quim, si sembla bé. Bon dia. Moltes gràcies, Miquel, per la invitació que ens has fet aquí. I disculpeu que en Joaquim Pla no ha pogut venir avui i intentaré substituir-lo, que serà difícil, perquè la seva personalitat és molt gran. Bé, la nostra associació ja va néixer l'any 81 amb el ferm propòsit de defensar, entre altres objectius, el patrimoni marítim nostre.
Tant va ser així que ja, quan encara no tenien 5 anys de vida, l'any 86, va celebrar, com has d'indicar fa un moment, la primera trobada de vela llatina a Sant Feliu de Guíxols. Era, repeteixo, el 86. Era una manera de posar en valor els nostres objectius de defensar i conservar aquest patrimoni que tenim. Al cap de 30 anys, el 2016, vàrem commemorar, més ben dit, aquella celebració, tornant altra vegada a Sant Feliu de Guíxols amb una nova trobada amb la que alguns de vosaltres crec que hi vareu assistir. Això vol dir que des del primer moment vàrem apostar per això. No vàrem dubtar ni un moment amb associar-nos a l'ESTROP, amb objectius similars al nostre, i amb la Federació Catalana pel Patrimoni i la Cultura Marítima i Fluvial. Recordo una vegada en el Pro Mediterrània, l'any 98, que es va celebrar aquí a Palamós, dedicat a la vela tradicional. Van venir delegacions de molts llocs. Entre ells hi havia els croats, i em va sobtar veure aquells senyors que venien de Croàcia amb les seves, almenys amb una embarcació de vela llatina que l'havien portat des d'allà, fent evolucions per aquí a la badia, amb la seva bandera de quadres vermells i blancs, no? I això em va alegrar. Però encara em va alegrar més quan un membre d'aquesta delegació es va regalar una poesia dita per ell, en croat, per tant ningú va entendre res de res, però l'energia que l'home posava i l'emoció que posava al descriure les delegacions per la dieta, tal i qual, em va agradar molt. Sobretot quan parlava de la vora, no? El vent cosí germà de la nostra tramuntana que bufa per aquells mars, doncs em va agradar molt. Dic això perquè, d'alguna manera, la vela llatina agermana, uneix. Uneix tots els pobles que tenim aquesta cultura llatina o mediterrània, des dels Dardanels fins a Gibraltar, i que això està molt bé. Vull dir que en aquests moments, aquesta època que ens ha tocat viure, la unió, la compartició de pobles amb valors conjunts, és un valor a posar en endavant. Acabo ja, només dir que la vela llatina és un valor important i que cal conservar-la, o més ben dit, cuidar-la i conservar-la. Moltes gràcies. Agrair al Museu de Palamós la invitació per venir, tal com ha dit el Miquel. La meva particular adhesió a tota l'associació del Quets hi hem vingut i procurarem venir-hi sempre perquè ens sembla que és bona part de la tasca que hem de fer en tota la navegació tradicional. Al voltant de la candidatura de la UNESCO pensem que hem de, tal com ens explicava ara fa un moment, hem d'agermanar totes les iniciatives i els pobles que d'alguna manera gaudeixen d'aquestes tècniques i d'aquesta manera de navegar. Una manera de navegar tranquil·la que possiblement en aquest moment té poc atractiu, sobretot per la gent jove. Comentàvem fa un moment que sembla que sigui una activitat més aviat de gent gran en aquest moment. Una de les nostres obsessions, precisament, és la de mirar de divulgar aquesta manera de navegar, aquesta manera tranquil·la de navegar entre la gent jove. I com a federació, un dels compromisos que aportem al marge de tota la part històrica i de la gent que coneix les tècniques de navegació d'aquest tipus de vela, doncs a part d'això el que estem treballant molt precisament és embarrancar iniciatives de formació al voltant de la vela llatina. Aquesta i tota la tradició que ja portem al voltant de documentació que hem anat recollint conjuntament amb les altres entitats, pensem que és l'aportació que nosaltres podem fer en aquesta candidatura, d'una manera més o podem enriquir aquesta candidatura. De totes maneres, insisteixo, crec que és una tasca llarga, és una tasca que ara avui el que fem d'alguna manera és anunciar que tirem endavant aquesta iniciativa. L'hem de fer acompanyant a les altres entitats que també són de tota la costa mediterrània. Hem descobert, quan hem buscat apunts històrics, que la vela llatina o un tipus de vela al terç
no és una activitat que no és només de la Mediterrània, sinó que és molt més gran, i en aquest sentit pensem que el recolzament de l'UNESCO pot ser extraordinari i l'hem d'ampliar a altres àmbits que no són exclusivament la Mediterrània. Insisteixo, el nostre compromís de tirar endavant aquesta candidatura en tot el que sigui necessari. I moltes gràcies per la iniciativa. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, evidentment agrair al Museu de la Pesca de Palamós que ens ofereixi aquest escenari per poder fer aquesta presentació pública. Agrair a la Federació, agrair als museus que aquí no hi són, la resta de museus de la xarxa de museus de la costa catalana, de l'àmbit mediterrani, també a la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme, vull dir, totes les institucions que estan darrere d'aquesta iniciativa. I ara jo us proposaria fer una cosa una mica diferent del que és un discurs institucional. Ara, imagineu per un moment que fem un viatge amb el temps 400 anys enrere. Tanquem els ulls i ens imaginem que som a Palamós, a la platja, fa 400 anys. Què ens trobaríem? Ens trobaríem tot això probablement ple d'embarcacions amb veles llatines. Galeres, bàsicament, enormes veles llatines, barques de pesca, llaguts de tràfic. Si nosaltres anéssim amb aquelles barques i ens aparquéssim amb aquella gent, no tindríem moltes dificultats, ni per entendre com és aquella embarcació, ni per entendre la maniobra, fins i tot el vocabulari que s'utilitza amb les maniobres. A part que utilitzessin un català antic, nosaltres ens veuríem familiaritzats amb allò. No seria una cosa aliena. I estem parlant d'una cosa que passa fa 400 anys. Tornem a la realitat actual i trobem unes altres embarcacions similars, mateix vocabulari, mateixa manera de treballar. Això és el patrimoni immaterial. Quan parlem de patrimoni immaterial, que sembla com una categoria científica que necessita una descripció, és això. És una forma de treballar, una forma de viure, una forma de fer les coses que perdura al llarg dels anys i que arriba a nosaltres. Arriba amb la mateixa forma de ser, diferent utilitat. En aquell moment hi treballaven i ara nosaltres gaudim de la navegació. Però en l'essència d'aquesta, quan hi ha un element que perdura amb una cultura que no només és la nostra, sinó que és tota la Mediterrània i una mica més enllà, es manté viu, es manté útil i a més la societat té la necessitat de preservar això pel futur, és quan estem parlant d'un patrimoni immaterial valuós. De fet, el que estem fent aquí entre tots és presentar aquest patrimoni i mirar de convèncer a la resta de la humanitat, a través de la UNESCO, de que és un valor que cal preservar i que a més nosaltres estem disposats a preservar-lo no en forma de vela conservada en un museu o en forma de destrucció acadèmica en un llibre, sinó que estem disposats a conservar-lo aquí, on sigui, navegant, mantenint una forma de treballar, com deia en Pere, ensenyant a gent jove perquè el mantinguin i aconseguir que d'alguna manera d'aquí a 300 anys algú pugui dir, escolta, si féssim un salt al 2021, quan es va començar a treballar amb la declaració, fixa't tu com funcionava i què van fer per mantenir-lo. Bàsicament és això. Patrimoni immaterial és exactament això. I nosaltres tenim l'oportunitat. I a més, jo penso que la facilitat de fer aquest pas, de mantenir-lo. Com deia el Pere, no és només un tema exclusivament mediterrani. Hi ha vela llatina a les Canàries, hi ha hagut, que jo crec que ara ja no hi és, hi ha hagut vela llatina fins i tot a la badia de San Francisco, als Estats Units, que hi havia una comunitat italiana que pescava amb embarcacions de vela llatina. Vull dir, és un fet que té unes fronteres molt diluïdes. Llavors, el que nosaltres volem fer des d'aquí és, entre tots, donar el recolzament amb una sol·licitud perquè la UNESCO declari la vela llatina com a patrimoni de la humanitat i ja està. Fet això, el que tindrem bàsicament és una etiqueta, és una marca que ens ajudarà de cara a la pròpia societat nostra, a les autoritats polítiques, a la gent que dinamitza el món econòmic, els presentarem una etiqueta que dirà això és important, això que fem no és només per sortir a navegar i passar-ho bé, sinó que el que estem fent
ajudar precisament amb aquesta tasca que fem amb festivals com aquest i amb altres activitats, de mantenir això en vida, perquè també l'etiqueta de patrimoni de la humanitat vol dir adquirir un compromís. Nosaltres, d'alguna manera, també adquirim un compromís davant de la societat de que ens obliguem a lluitar pel manteniment d'aquesta condició per sempre. Per això, jo no voldria estendre més, de tots els que estem aquí i els que ens acompanyen i que sigui a distància, gràcies a tothom perquè pensem que és una iniciativa molt bonica, és una iniciativa d'aquestes que jo penso que ens omplirà d'orgull d'aquí uns anys quan ho aconseguim, que d'alguna manera tots podrem dir que vam ser actors, que vam ser protagonistes i que vam poder fer alguna cosa per aconseguir-ho. I ja està. Moltes gràcies.